La pluja no va impedir celebrar a la capital del Matarranya la festa dels animalets. Els paraigües van posar color a un dia gris i sota la pluja es va dur a terme la típica benedicció dels animals. Sant Antoni, sota una carpa, presidia l'acte. En desfilada van anar passant cavalls, gossos, alguns fins i tot protegits amb abrics, i també conills. El públic, sobretot els xiquets i les xiquetes, sempre esperen amb moltes ganes este curiós espectacle. En acabar, els majorals, amb els vestits tradicionals, repartien entre els assistents el típic pa beneït. Doncs comencem amb la foguera, el dia 16 per la nit, i després ja amb l'esmorzar, tota la gent ve a menjar llonganissa, xoriço, i després ja anem cap a l'església, baixem amb professor. Avui no he pogut fer el professor perquè ha plogut i hem tingut d'anar amb cotxe. I després ja hem dit els bitxos amb el guitxo i ara estem aquí fent el vermut. I a veure, aquesta tarda farem la subhasta. A Vall-de-Robrés no poden faltar els ditxos al sant, uns versos que repassen l'any anterior i demanen prosperitat per al pròxim. El ditxo ja fa moltíssims anys que ho fa i llavors seguim la tradició i després ara també l'any passat que el que fem també és que els nens llegeixin els ditxos i així també és una tradició que no es perdi. Al glorioso San Antón, salud, dinero y amor, que la familia nos cuide y nos quiera un montón. Que los guarde a todos los niños y niñas que tenemos en el pueblo. No me importa de la raza que sean, ellos son dignos de admirar, a los padres y a los abuelos, para que les pueda a todos ayudar. Y a ustedes les digo, y con mucha humildad, que me ayuden a decir bien fuerte, ¡viva Sant Antoni de Valls! Viva! A Vall-de-Robrés la festa de Sant Antoni va acabar amb l'oferta. A Arenys també és molt típica l'oferta, una subhasta que es fa amb productes donats pels veïns. No van faltar les potes de gorrino, el plat tradicional de la festa, o guisats de conill, però sobretot hi havia molts dolços, tot fet a casa. Estos plats van servir per completar el sopar a la vora de la foguera.